en les nostres terres valencianes, que hi ha tanta humitat i se posa el fred per totes bandes, per més que et tapes. Antigament no havien inventat l'electricitat, ni duien el gas, i no tenien la calefacció, que ara tenim. Com escalfaven? Molt fàcil. Agafaven llenya i feien foc a la llar o brases en el braser i això. La llenya, per sort, estava en moltes bandes, que era del primer que arribava i l'agafava. Dia d'aquell temps, abans d'eixir el sol de bon matí, per intentar ser la primera, una dona s'alçà i es quedés a casa, anar pels carrers del poble fins que arribava al terme i a l'estar allí, oi, no hi ha llenya. Algú s'havia avançat. Caminaria i llenya trobaria. I caminava i llenya no trobava. Algú s'havia avançat i caminava i llenya no trobava. Algú s'havia avançat fins que arriba a una muntanyeta no molt alta, a un pujolet que estava ple de pins, a un pinaret que tenia una caseta. I allí en el pinaret, en el sol, en terra, estava plenet, farcidet de llenya. Ell agafa i quan en té suficient trau un cordill de la butxaca del davantal i el nuga. Quan se posa al coll apareix un home alt, ample i gros. Sí, un home llegíssim, gros, alt i ample, més llest que un pecat, que se'n va cara a la dona, l'assenyala i alçant-li la mà li diu: «Eres una lladrona! Que m'estàs furtant la llenya!» La dona: No, escolta, la llenya és el primer que arriba, i jo he estat la primera que ha arribat. «No, perquè aquesta llenya és de la meva propietat! Aquesta muntanyeta, aquest pinaret és meu, jo visc en eixa caseta i m'estàs furtant la llenya i te vaig a...» No falla, si no és per mi, no falla perquè estic embarassada i vaig a tindre un xiquet. Un xiquet? Si tu et compromes que a l'edat de 7 anys el teu fill me'l remeix com a criat i és el meu criat, no pegue. Si no, diu, va, el meu fill a l'edat de 7 anys serà el seu criat, però no pegue. El gegant se'n va tot content, un cridat gratis. La dona no tenia llenya i damunt havia compromès el seu fill com a criat, aquell home tan lleig i tan grandot. Se'n torna a casa i passa un dia i en passen dos, passa una setmana i en passen dos i no li naix una xiqueta. No, que li naixerà. No, mira, li naixerà xiquet o xiqueta. N'hi ha dos sexes, després pot haver barreges per ahí, però n'hi ha xiquet, masculí i femení. I li naix una xiqueta guapa, bonica, preciosa, que tenia els cabells rosos. Mireu, eren tan boniques el cabell i era tan guapa i bonica que la gent del poble li posa de nom Grenyes d'Or. I tot el poble estava satisfet amb aquella xicona, però la mare no, perquè damunt el gegant, tots els dies, a l'eixir el sol, anava la dona i li recordava, i ell ja sabia que era xicona, que a l'edat de 7 anys, la xicona tindria que ser la seva criada, i la mare això no li agradava, i sempre estava trista, morina i plorosa. La xiqueta anava creixent i quan tingué ja enteniment, va a sa mare i diu: «Però mare, per què sempre estàs plorant i sempre estàs trista? Que jo t'estime, conta'm què et passa». I la mare li conta la veritat. «Què? Això va arreglar enseguida», i la xicona, perquè sa mare no patirà més, se'n va de criada al gegant. Se presenta davant d'ell i el gegant, quan la veu tan guapa i bonica, que s'enamora i li diu: «No, tu no estaràs així de criada, tu estaràs així dama, jo et cuidaré, i mira, tens unes cabells tan bonics que tots els matins a l'eixir del sol els pentinaré, i demana'm el que vulguis que t'ho done». I la xicona li demana un gos, un gat i una esquiroleta. I allí vivia la xicona, en aquella caseta, enmig del pinar, amb el gos, el gat, l'esquiroleta, anava fent-se major. Ella, tots els matins, el gegant la pentinava. I totes les vespares, al caure el sol, ella s'inicia al balcó, que hi havia al primer pis, i allí mirava el pinar i recordava a sa mare, a les amigues, als amics, al poble, es enyorava molt. Un dia apareix per allí, pel pinar, muntat a un cavall preciós, un home molt guapo, un príncep encantador. Ella, que el veu, li canta. La
l'escolta se'n baixa el cavall i se'n va allà baix del balcó i li diu: xicona de les grenyes d'or, dona'm un dels teus cabells que vos vull posar al costat del meu cor. La xicona li diu: no, que demà me pentinaré al gegant i si se n'adona igual me pega. Dili que te l'ha arrencat el gos. El gos? Val, s'arranca un cabell i li dona al príncep. El príncep se posa al costat del cor. Al matí següent, el gegant la pentina. Falta un cabell! Falta un cabell! Ha estat el gos! El gos! I el gegant se'n va on estava el gos i pum! Patà! Fora de casa. A l'altra vesprada, la xicona que torna així al balcó i el príncep que torna a aparèixer muntat al cavall i ella li canta. Baixa del cavall i se'n va de nou i dona'm un altre dels teus cabells que vull posar-lo al costat del meu cor. No, que si el gegant me petirà demà se tornarà contra i me pegarà. Dili que ha estat el gat. El gat, pren! Li dona el cabell i el príncep se posa al costat del cor i al matí següent: falta un altre cabell! Falta un altre cabell! I ha estat el gat! El gat! I el gegant se'n va a on estava el gat i pum! Patada! Fora de casa! La xicona torna així d'eixa vesprada al balcó, muntat a cavall, torna a aparèixer el príncep encantador i li canta. Dona'm un altre cabell que em vull posar al costat del meu cor. No, que el gegant me pentina tots els matins i se n'adona me pegarà. Dili que ha estat l'esquiroleta. Val, ella lleva un cabell, li el dona al príncep, el príncep se posa al costat del cor i al matí següent quan el gegant: falta un tercer cabell! Falta un tercer cabell! Està l'esquiroleta! L'esquiroleta! I se'n va el gegant on està l'esquiroleta i pum! Patada! L'esquiroleta fora de casa. A la quarta vesprada, que xicona ix al balcó i mira i apareix el príncep muntat al seu cavall i la xicona que li canta. I el príncep ara li diu: no vull un cabell, ara vull tota tu sencera, munta't al meu cavall darrere de mi i anem al meu palau i allí en la cort tu seràs la meva nòvia, seràs princesa, jo seré príncep com soc i quan seria major tu seràs reina i jo seré rei. I ella diu: no, que quan el gegant s'adona compte mos perseguirà, mos agassarà i mos pegarà als dos. Diu: no et preocupes, mira, en el meu palau hi ha una fada que m'ha donat açò. I això, com pots veure, hi ha una veta blava. La veta blava la llances i fa un riu llarg, ample i caudalós. Però si el riu no para el gegant, llances esta veta roja, un foc que cremarà el gegant. I la xicona baixa del balcó, agafa les dues vetes molt espantada i amb por se munta al cavall darrere del príncep i allí anava el cavall amb el príncep i la princesa a 1000 per hora. El gegant, que se dona compte de que la princesa s'ha escapat, agafa i se'n va a perseguir-la a 1001, pegant gran cavallades. I el cavall amb el príncep i la princesa a 1000 i el gegant a 1001. I com 1001 és més que 1000, quan el gegant està a punt d'agafar a la xicona, la princesa agafa la veta blava, la llança i el riu llarg, ample i caudalós que para el gegant. Però el gegant tenia unes cames tan llargues que una sola camallada, pum, atravessa el riu i se posa a 1000
darrere del cavall del príncep i la xicona que anaven a 1000 i com 1000 és més que 1000. Quan el gegant està a punt d'agafar la xicona agafa la veta roja, la llança i... el foc que comença a cremar el gegant. I quan el gegant es comença a cremar-se, la xicona se gira i el veu i se n'adona que ella no estava enamorada del príncep, i això que era ben guapo, príncep. No, ella estava enamorada del gegant, encara que fora tan lleig, però l'havia cuidat tant i l'havia atès tan bé que estava enamorada d'ell. I li diu al príncep, príncep, continua tu el camí que jo me'n vaig amb el gegant i serem amics, que eres molt guapo. I se va al gegant i li diu, gegant, ara me'n vinc a viure amb tu perquè et dóna la gana, però te posa les següents condicions. La primera, que vingui a viure amb nosaltres ma mare, que no té cap culpa. La segona, que vinguin a viure amb nosaltres el gos, el gat i l'esquiroleta, que tampoc tenien cap culpa. I la tercera, que no amenaces ni pegues a ningú. I el gegant li diu, xicona de les grenyes boniques, si jo amenaces i dic que vas a pegar-me, que sóc tan lleig i tan asquerós i tant d'això, que la gent no m'estima i no em respeta, perquè em veure si me respeten. Però si tu, que eres el que jo més estime, a mi m'estima i està al meu costat, de què vas a amenaçar? Si jo ja estic feliç i content. I sabeu què? Si un dia aneu pel terme i veu una muntanyeta no molt alta, un pujolet, plenet de pinar, de pins, i farcidet el sol, la terra, de llenya, amb una caseta, toqueu a la porta, que segurament vos obrirà una velleta, perquè fa molts anys d'això, que té el moño ros, les grenyes d'or, que viu amb un home, que és més major que ella, alt, ample, gros i lleig, perquè segur se sap, mai s'han separat. I conte contat, amb el cul del gat socarrat, s'ha acabat.